Provarem d'alçar la sorra. El palau perillós. Dels nostres somnis. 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 I aprendrem aquesta lliçó humil. Al llarg de tot el temps del cansament. Car sols així... Som lliures de combatre. Combatre. Per l'última victòria, damunt l'esglai. Escolta, Safarà. Escolta. Els homes no poden ser... Si no són lliures. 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 Que sàpigues, Safarat, que no podrem mai ser si no som lliures. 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 Si no som lliures. I cridi la veu de tot el poble. Amén.